A primera catalana, jornada amb resultats desiguals per als equips lleidatans. L'Alpicat Gesell-Cué després d'encaixar la segona derrota de la temporada, 1-3 davant el Torredembarra. El Balaguer va empatar 1 al camp del Marianao i el Tàrrega va guanyar 1-2 a Viladecans. Els dos equips són co-líders juntament amb el Catllà de la seva categoria. Per la seva part, l'EFAC Almacelles es va estrenar a casa amb un altre empat a 1. Segon empat de la temporada de l'EFAC Almacelles en un maig que va tenir un inici fulgurant. I és que en els dos primers minuts van arribar els dos primers gols del partit. Tot just començar, va ser el Vistalegre qui s'avançava mitjançant Brinquis, que engaltava un fort xut davant el qual no podia fer res Ballesteros. La resposta dels locals no es va fer esperar i en l'acció següent Imaz establia les taules. El partit era obert i disputat, amb els dos equips creant ocasions de gol. La més clara la van tenir els visitants amb un xut de falta que s'estavellava el travesser. Al minut 44, Cano es plantava sol davant Ballesteros i el superava amb un xut creuat. Però tal com va passar en l'inici del maig, l'EFAC es va refer ràpidament i en la jugada següent, Durán no tornava a fer l'empat amb el que s'arribava al descans. En la segona meitat, el partit va perdre vistositat. Els dos equips van apuntar al seu sistema defensiu i això va derivar en un joc més físic i menys elaborat. L'EFAC, però, va ser qui va gaudir de les oportunitats més clares. Aguilar va estar a punt de fer el tercer amb una rematada de cap que el defensa treia de la línia de gol. L'àrbitre, molt protestat durant tot el maig, va solucionar una pica baralla entre els dos equips amb repartiment de targetes grogues i una vermella pel visitant David. Amb la superioritat numèrica, els locals es van llançar a l'atac i Montalbán podria haver donat la victòria als seus amb un xut que sortia massa creuat. Ja a les acaballes, la mala notícia va arribar en forma de lesió. Ballesteros havia de ser substituït després de rebre un fort cop al genoll. Bé, un partit molt trabat. Crec que el Vistalegre ha estat superior a nosaltres. Ens ha costat entrar molt al partit. Crec que hem tingut una mica de fortuna perquè hem empatat just després que ells ens marquessin. I no ens hem sabut revivar una miqueta dintre del partit i jo crec que hem tingut sort avui. El pròxim compromís de l'EFAC serà aquest dimarts al Municipal d'Almacelles davant l'Andorra.